Som Democràcia, som el col·lectiu Democràcia de Madrid. El que volem incidir és de quina manera ells treballen en el llenguatge, en l'espai públic, per fer que aquest llenguatge es converteixi en eslògan i per fer que aquest llenguatge transmeti realment alguna ideologia al darrere. Llavors veurem projectes que ells ja han fet, però n'estan preparant un específicament per l'exposició. L'exposició es diu No hi ha espectadors, que de fet és una frase que ells han utilitzat en diversos projectes seus. Ells tenen diferents projectes en els que sempre estan treballant amb l'eslògan, amb la marca i amb el logotip.